absolut. Però sí que voldria dir-vos que m'enduc el prec que vetllem per la llengua. Jo també penso que la llengua és el que dona sentit a la nació, és el que és el nervi de la nació i per tant, com s'ha dit també avui, podríem arribar a donar-se el cas de guanyar la república i perdre la llengua i això seria fatal per la nació. Moltíssimes gràcies, hi ha molta feina encara per fer, endavant, mestre, us seguirem llegint i penso que és el millor homenatge que el podem fer al poeta, al pensador Lluís Solà, llegir-lo. Moltes gràcies a tots. Bon dia.